són, el que han portat és uns hàbits, un canvi d'hàbits. Les noves generacions la pel·lícula la valora molt poc, vull dir. Llavors el cinema com fenomen cultural, el contingut, ha perdut rellevància. Tenim aquest punt entre optimista, inconscient i una mica romàntic de pensar que la cosa pot funcionar. I hem pogut fer la nostra vida de cinèfil a Vilafranca. No érem ningú per dir amb els joves, amb els infants de Vilafranca, no, si voleu veure una pel·lícula, de sortir fora.